Avui us vull parlar d'una reunió que vam tenir ahir amb una gent d'un partit danès, la Tsenatsil, l'Alternativa, que ens van parlar de les estratègies que van fer servir i que van recollir en aquest llibre per superar el boicot informatiu que van patir de la classe política i mediàtica, perquè resulta que era un partit que es presentaven amb un programa molt ambiciós en termes d'ecologisme. I per això van trobar-se això, que tot l'establishment anava en contra d'ells. Llavors, per què us ho explico això? Doncs perquè nosaltres també estem patint un boicot, un atac fins i tot de l'establishment. Per què? Doncs perquè estem qüestionant el sistema de partits heretat del règim del 78, que és un pacte entre elits, entre les elits espanyoles i les catalanes per, lligar les regles del joc autonòmic i que és el que ens ha impedit, en definitiva, fer la independència. Per tant, és normal que ens trobem amb aquesta oposició. La gent del Tsenatsil ens deien, a part de donar-nos una sèrie de consells, d'estratègies de màrqueting, etc., ens deien no defalliu, la pagada informativa serà molt forta, quan us comencin a fer cas us menys tindran, us ridiculitzaran, us diran tota mena de penjaments. No defalliu perquè esteu creant un nou espai, una nova narrativa, i això és el més difícil, que és també el repte que es van trobar tota aquesta gent, no? És a dir, Dinamarca són molt avançats en temes d'energia verda, etc., però és que el seu programa és molt radical, no? I per tant havien de crear tot aquest nou discurs i atreure gent molt diferent que no estaven disposats a fer aquest canvi. En el nostre cas, també hem de crear un nou espai, i això és un repte a tots nivells, és un repte nacional, d'aprofundiment democràtic i de cultura política. És a dir, jo crec que val la pena lluitar per això, perquè per mi és fonamental que puguem crear un nou espai de llibertat on puguem criticar lliurement els nostres governants, tant si ens han fallat com si no, perquè això és el que fan totes les democràcies madures, i des d'aquest espai de llibertat puguem defensar els nostres drets i puguem brillar individualment i també com a país. I amb això us desitjo un bon cap de setmana.